L'amnistia és impossible. Això mai no serà un matrimoni. Omplir un estadi? Impossible. En català no arribaràs enlloc. Vosaltres no podeu. El català no té públic. El jovent passa de tot. Tu? Impossible. Ningú no mourà un dit per tu. Els teus drets no importen a ningú. Aturar-ho tot és impossible. No hi haurà urnes. No hi haurà paperetes. No votareu. L'amnistia no és possible. L'autodeterminació és impossible.